que la terra donant la vida, per les que lluitaren, per les que lluiten i per les que lluitaran. Feliç Dia Internacional de la Dona Rural. Feliç 15 d'octubre. Bon dia, m'heu pregat fent un vídeo per Instagram, perquè així com les dones rurals tenim moltes feines, doncs ja m'agrada mostrar-les a tothom que m'ho segueix. Aquí des de Menorca us desitjam feliç Dia Internacional de la Dona Rural. Feliz Día de la Mujer Rural. Hola. Aquí fent una prova de meules per un soci que vull alçar d'uites per saber quin rendiment té i a quin preu els hi poden donar.